M'agrada sempre pensar que l'Institut és una mica casa de tots els investigadors, de totes les investigadores, i per això un dels millors llocs on repartir aquests premis. Una societat sense ciència és una societat sense futur, i penso que cal dir-ho i recordar-ho. Ara que la ciència finalment sembla que s'ha guanyat un lloc en el punt de mira dels mitjans i de la societat en general, crec que val la pena recordar que realment la ciència és futur. Mywendo Solutions el que fem és desenvolupar un dispositiu mèdic. És un dispositiu petit que s'acopla a l'extrem distal d'un colonoscopi convencional i utilitza la novedosa tecnologia de microones per primera vegada en endoscòpia. I vam estudiar i vam intentar descriure amb una mica més de detall els substrats neurobiològics de la memòria i en concret el rol del sistema endocannabinoid en alguns processos d'aquesta funció cognitiva. Evidentment és una funció molt extensa i el que vam fer va ser estudiar algunes situacions concretes, tant fisiològiques com situacions patològiques. Amb cada esdeveniment que hem celebrat amb el submarí ha anat guanyant contingut i al final és com creiem que s'ha de fer la divulgació, que ha de ser creada per tothom. Moltes gràcies. Esta investigación que trata sobre un nuevo mecanismo para tratar el hígado graso. El meu treball de recerca ha consistit en l'estudi d'una plaga de l'alfals, anomenada hiperapòstica, amb la finalitat de poder identificar i detectar quin tipus de fitosanitari o quin tipus de tractament aplicar als camps afectats per aquesta plaga. Com sol passar en els nostres camps, aquestes trajectòries generalment voluminoses es fan amb molta motivació i perseverància i un polsim amb molt d'ingeni i freqüentament amb una mica de sort. Es tracta de fer una política basada en una visió holística de la ciència. Hem de considerar que la recerca és bàsica i molt important, és la base de tot, perquè després això, sempre que es pugui, s'ha de poder traslladar a la societat. Jo he tingut ocasió de formar part d'una de les ponències i hem tingut dificultats per triar el més bo dels tres que estudiàvem i segurament les altres ponències els hi ha passat el mateix.